Hoffman. Bueno, sembla que la Transpirenaica aquests últims anys ha agafat força i s'ha posat de moda entre la comunitat motera. De fet, aquest estiu són molts els que l'han fet, som molts els que l'hem fet. Jo he fet una Transpirenaica alternativa, i ara us explicaré quin és, però realment fa por que acabi passant com quasi per tot, que les coses es massifiquen i deixen de tenir encant. Jo l'he fet la primera setmana d'agost, i el que és l'etapa central, la que passa tothom per allà, que és la dels típics ports de muntanya, el Tourmalet, Portillon, Soloir, Aubisque, va ser realment un espectacle de gent infame. Ja no només pels que anàvem amb moto, sinó que també per tota la gran quantitat de ciclistes, evidentment normal que hi ha, i autocaravanes, i cotxes, i al final, evidentment hem de compartir la carretera, està clar, l'hem de compartir entre tots, però passar per les rutes, diguéssim, més conegudes, et pot acabar fent feixuga la sortida, perquè és molt pesat pujar un port de muntanya en el qual doncs, disfrutaries anant al teu ritme normal a darrere d'una autocaravana i sense possibilitats d'adelantar perquè tantes pugen com en baixen. Aleshores jo aquest any he fet una ruta alternativa que ja us aniré posant els tracks en el vídeo, i val molt la pena. Jo he sortit de Girona, val? Jo a la primera etapa vaig sortir de Girona i vaig entrar per França fins al Boulou, d'acord? Allà al Boulou ja va començar l'espectacle, amb una carretera vaig posar direcció a Vinçà i de Vinçà a direcció a Foix. La carretera és increïble, no vaig trobar pràcticament ningú, una carretera revirada acabada d'asfaltar perquè hi va passar el Tour. Vaig passar per uns pobles acollonats, em va passar una anècdota molt guapa, en un poble vaig parar, ja portava estona conduint, portava hores de fet, i no hi havia ningú. Va sortir un matrimoni gran d'una casa i vaig preguntar doncs, si hi havia una font, em van dir que sí, que hi havia una font, però que probablement no funcionava, i em van convidar a agafar aigua de dintre casa seva. Bueno, una passada. La veritat és que fa goig veure a França com tenen els pobles i les carreteres. Amb això ens porta molt avantatge. Bueno, amb això us explicava per on vaig anar a fer aquesta ruta, no? La primera parada important, diguéssim, o que tenia marcada en el track, que us la deixo també marcada, va ser el Mas d'Asil. Mas d'Asil, que està a Foix, és una carretera que entra per una gruta durant 3 quilòmetres, acollonant, amb una alçada, bueno, allò, hi passa el riu per al costat, i bé, ja vaig fer una parada per fer un tanto, però em va encantar. Foix també val la pena perquè té un castell molt guapo, el centre històric és molt xulo, i és una excursió molt xula, i a partir, i des de Foix, ja encarant per França, fins a Viella, passant per Banyeres de Luchon i fent el Portillon. Una etapa brutal i amb molt poc tràfic de motos, no és la típica o les típiques carreteres que la gent utilitza. I la veritat que aquesta ruta val molt la pena. Nit a Viella, arribar hores de conducció, perquè vaig arribar sobre les 7 de la tarda a Viella, allotjament a l'hotel Viella, bé, l'hotel de puta mare, però el menjar una merda, no us quedeu a sopar allà. De fet, tenia plans d'anar a sopar en un bar que es diu Can Lluís, que les ressenyes que he llegit, doncs totes el posa molt bé, i va la gent de Viella, però estava tan cansat que vaig optar pel bufet lliure i em vaig equivocar de totes perquè no valia absolutament res.
Bé, l'endemà és quan venia la tapa reina. Aquesta sí que doncs vaig fer típica entre cometes, val? Perquè vaig sortir de Viella direcció a Bussost per allà fer el coll de Portillon, i del coll de Portillon doncs, vaig anar fent ports, anar encarant-los a tots, evidentment el Tourmalet, què dir, amb parada obligatòria i una gentada de por, el Col d'Espenc, molt guapo també, em va agradar molt, i el coll de Marie Blanche, també molt xulo, i el Soloir i Tourmalet, i Obisc. Què va passar? A l'arribada de l'Obisc va ser l'únic moment del dia, perquè va fer un sol impressionant tot el dia, l'únic moment que estava molt tapat, i bé, jo ja hi havia estat i vaig optar per agafar una carretera, la carretera, diguéssim, que baixa des de Soloir, també alternativa, fins a direcció a Ferreries i Bruges. Bueno, us haig de dir que aquesta carretera no l'havia feta mai i vaig al·lucinar, uns paisatges, brutal. I un altre cop no vaig trobar pràcticament ni una moto. És a dir, vaig parar al poble aquest de Ferreries, reposar d'aigua i d'allò, i el rato que vaig estar parat no va passar ningú per la carretera. Ningú. Després d'allà a Bruges, de Bruges vaig fer la volta, vaig anar fins i després ja volia entrar a Espanya, perquè el lloc de destí d'aquesta segona etapa era Sallent de Gállego. Els vaig passar per la zona de Panticosa, molt guapo, i nit a Sallent de Gállego, també brutal. Em vaig fotre un xuletón d'un quilo que hi ballaven els àngels, perquè vaig arribar mort, una etapa de prop de 500 quilòmetres que la veritat es nota. A l'endemà vaig voler fer una etapa una mica més directa, però tot i passant per Castelló de Sos i tot això, per Jaca, que és molt guapo, vaig arribar fins a Solsona. Dir que el tram, els que sou de Lleida m'ho confirmeu, vaig agafar un tram que no coneixia de Gramunt a Solsona, també una carretera nova, recent asfaltada, hòstia, vaig disfrutar com un cabell, brutal aquell tram de carretera. Bueno, vaig arribar a Solsona bé, perquè aquest dia vaig arribar al migdia a l'hotel Gran Sol, impressionant, piscina a la tarda, tota la tarda, per recuperar, i a més han muntat una hamburgueseria mitja disseny que es diu Més Igual al costat, fantàstic, i jugava al Barça, vull dir que va ser un dia meravellós, les habitacions molt bé. I l'endemà vaig agafar la moto, vaig sortir de Solsona i vaig anar direcció a Perafita, i vaig parar a esmorzar a Perafita. Bé, i a més el tram aquell és per Prats de Lluçanès i tot allò és brutal. Vaig baixar per Sant Bartomeu del Grau, de Sant Bartomeu del Grau vaig anar a direcció a Rupit, i de Rupit ja vaig baixar per Olot i Girona. Jo us deixaré els tracks de totes les rutes. És com una circular que es fa en 4 dies, i a més es fa 4 dies amb temps d'anar fent parades i de conduir moto, perquè són molts quilòmetres i moltes coses. Però amb això què vull dir? Vull demostrar que de Transpirenaica no només n'hi ha una, que si la feu exprimiu-vos a buscar carreteres alternatives, no passeu per un passa tothom, perquè és un circ i no val la pena, i gaudiu, perquè tenim un país impressionant per ensenyar, tant per la banda de França com per la banda d'aquí. Si us ha agradat el vídeo, cliqueu en el botonet que hi ha al dit així, campaneta i una subscripció, i així m'ajudareu a compartir contingut en català d'allò que més ens agrada del món de les motos, que anem molt escassos. Gràcies, salut i quilòmetres, ens veiem a la propera.